Menja, corre i viu, aquest és el lema del concert de Nadal on hi van participar tots els nens i nenes de l'escola La Muntanya d'Aigua Freda. De fet, és el mateix concepte que serveix d'eix transversal d'aquest curs. I per arrodonir-ho, el fil conductor del concert d'enguany ha girat al voltant de la preparació d'un dinar de Nadal. Al setembre, octubre, comencem la comissió de festes a organitzar una mica com volem tractar aquest any el tastet de Nadal. I bueno, de l'octubre fins ara anem a tope amb els assajos i mirant una mica de lligar-ho amb l'eix transversal. Tot això ha sigut possible gràcies als voluntaris i delegats de pares i mares que han ajudat a decorar la carpa de poble. Els membres de l'AMPA s'han mostrat molt contents amb la celebració del concert i sobretot el fil conductor triat aquest any. És un costum aquí a l'escola, ja fa molts anys que es fa, i aleshores doncs, aprofitem aquí l'embalat ara per poder reunir-nos tots. I la veritat és que estem molt contents. Cada any anem a millor, anem millorant. Un any més, doncs, la comunitat educativa d'Aiguafreda ha acomiadat el primer trimestre amb música i ambient totalment nadalenc.